Aloha, familia playera, ¿qué tal? ¿Cómo vamos? Seguim buscant històries salades de platja i estiu a la costa catalana. Avui, des de la platja d'Altafulla, Tamarit. El Club Marítim Altafulla fa enguany 51 anys i volem conèixer una mica la seva història i l'evolució dels esports de mar al litoral català. Marc Collado és director tècnic del Club Marítim Altafulla. Com és una mica la història del club? Bé, és un club que tradicionalment ha tingut molta presència de patí i de windsurf. De fet, depèn de qui li preguntis, no? Diu que està format o es va fundar per windsurfistes o per patinaires, però és el que sempre hem tingut. I s'ha seguit molt, doncs, aquesta tradició durant aquests 50 anys, sempre intentant, doncs, millorar-ho, fer-ho créixer i afegir altres comunitats, com pot ser, doncs, el pàdel, el surf o altres embarcacions com el catamarà. En un principi, doncs, hi havia més presència de motor, hi havia més presència del patí o de windsurf únicament, no? Al final, nosaltres el que ens hem centrat en aquests últims anys de trajectòria del club és en obrir encara més al mar, a la gent, i poder, doncs, gaudir de qualsevol tipus de disciplina que puguis gaudir en una platja, que és el que tenim aquí, no? I és el que hem intentat, doncs, anar millorant i anar desenvolupant. Quin és l'esport rei del club, Marc? Et diria el patí de vela. El patí de vela? El patí de vela, sí, sí. Que no m'escoltin molt els windsurfistes, però sí, sí, el patí de vela és una embarcació molt tradicional, és una embarcació feta aquí a Catalunya, ja el 1944, i és una embarcació que molt arrelada al litoral. És l'embarcació que trobem més present aquí a la platja d'Altafulla, i és una embarcació molt especial, no té timó, navegues amb el teu pes, és una embarcació que tradicionalment s'ha fet, tot i que ara es fa també de fibra, s'ha fet de fusta, una embarcació que quan la proves, doncs, t'enganxa. Què fas com a director tècnic del club? Moltes coses, moltes coses, però, bueno, principalment coordino tot el que són activitats de vela, activitats marítimes, de vela, de rem, activitats nàutiques, i després també, doncs, molta atenció al soci, no? Aquí hi ha un component, el club està format per molts socis, ara estem al voltant dels 700 socis, i també, doncs, com a director tècnic, donar aquest servei cap a ells. Sobretot, el que intentem és ensenyar dintre d'un entorn segur i controlat, que és molt important, doncs, ensenyar tot el que et pot aportar el mar. Al final, al mar, tu pots vindre i agafar un barco que es munten en 2 minuts, sortir a l'aigua i gaudir d'un matí espectacular. I jo amb això em quedo. Després, si algú vol perfeccionar, algú vol canviar d'embarcació, doncs estarem allà per ajudar-lo. Però al final, el que intentem des del club és que és donar un entorn de seguretat, de qualitat i divertit. Estem amb Marçal Sobirana. Què tal, Marçal? Què tal? Bones tardes. Què fas al Club Marítim Altafulla? Bueno, jo sóc el coordinador esportiu d'aquí del Club Marítim, m'encargo una mica de l'escola de vela i gestiono una mica que tots els cursos vagin bé i estiguin segurs i que estiguin guais. Des de quan? Ara ja és el meu segon any amb aquest club. Estic molt content, la veritat. Tenim una gran família aquí i ja és més que feina, ja és una família, ens ho passem molt bé. Fem cursos de gran qualitat i intentem que cada dia millorem tots. Jo, quan tenia 8 anys, vaig començar a navegar amb escoles de vela com el que fan aquesta gent, com aquests nens, amb campus, i vaig començar a navegar amb campus, m'agrada molt, vaig seguir el relleu de l'Optimis, vaig estar fent 4 anys d'Optimis, de fet, l'Optimis ja era bastant gran, pesava més, em vaig anar al làser, vaig fer 4 anys de làser també, i als 16 i 17 anys vaig ser al làser, em vaig posar a patir, ja vaig començar a treballar d'instructor a diferents clubs, vaig començar a titular-me, a fer que era més professional, i, doncs, a invertir en aquest món i buscar feina en aquest món. Després vaig tindre que decidir entre competir i navegar i treballar, i vaig dir que em quedava amb navegar i treballar. I perquè competir i treballar no va molt bé, junts. I vaig començar, doncs, a millorar coses que tenia defectes, a intentar perfeccionar com a instructor i donar cursos de gran qualitat. Què és el que més t'agrada de la teva feina? A mi, la veritat, el que més m'agrada és el mar, i sobretot poder ensenyar a una persona que no ha navegat mai el guai que és el mar i el que mola. I la sensació que et dona quan navegues de llibertat i de tranquil·litat. Jordi,
Anem cap a la bolla aquella de color groc que he ficat. He ficat un xurro de color groc, vale? Davant del canal. Hola. Hola. Saludeu, saludeu. Que lo que fa és sortir amb cata, va fent passejos i així agafar una mica d'aigua i tal i començar a veure el que és navegar. I d'aquesta manera és la més fàcil que la gent comenci, els nens puguin començar a veure que la vela és un esport com el futbol, bàsquet, i és un esport que es fa i que mola molt. Hola, em dic Mariona Vives, sóc instructora del casal al Club Marítim d'Altafulla. Porto aquí més de 5 anys, vaig començar com a ajudant. Bueno, jo sóc instructora de casal, ensenyo els nens, porto els nens amb paddle surf i amb kayak sobretot, i en navegació no soc experta, però algo sabria fer. ¿Qué tal, Pau? El instructor de windsurf. El instructor de windsurf, sí. Al final, cada uno podemos hacer todo. A mí se me da muy bien el patín y se me dan muy bien los cursos de patín, pues yo intento siempre ir a hacer patín. Pau, que hace windsurf desde hace bastantes años, y de hecho yo con Pau navega en Optimis, en Comaruga, Altafulla, cuando estábamos juntos. Y ahora que se da muy bien el windsurf, lleva navegando ya creo 5 años en windsurf o 6, pues hace cursos de windsurf. Sabe navegar en patín, también coge catamaranes como todos. Al final hay que ser polivalente en este mundo. Y siempre se está aprendiendo. Em dic Pau Roland García, soc instructor de windsurf, Optimist, Catsi, catamarà, de lo que faci falta. Fa 3 anys que estic d'instructor aquí al Club Marítim Altafulla, i la meva passió per als esports d'aigua, en concret per la vela, va començar als 4 anys, quan vaig començar a fer un curs d'Optimis i des de llavors pues, m'he dedicat tota la vida a regates i a demés coses. Vale, Martina, mira la vela un moment a dalt. Veus la part del gràtil? Que està com així, està flamejant. Quan et faci això, que sent la vela suaument, vale? Vale, fins aquí, molt bé. Quins són els esports més demanats al club, Marçal? O més populars? El més popular seria el patí i el catamarà i el windsurf. Són els tres que més agraden i més es demanen. Sobretot el patí. El patí és un esport que, bueno, és un barco que amb la tradició que hi ha aquí en aquesta costa i en aquest club sobretot, tothom que veu un patí surt un cap de setmana, jo crec que es queda sempre amb el gusanillo de dir, ostres, vull provar el patí, aquest barco mola molt, vaig a provar-lo, i s'apunten sempre a un curs. De fet, hi ha molta gent d'aquesta gent que s'apunta a un curs que al cap de 6 mesos s'acaba comprant un barco i ve aquí, es fa soci i comença a navegar. Ja hi ha més de 4 o 5 que he fet cursos jo a vegades i tal, i al final han dit, ostres, busca'm un barco, han comprat un barco i s'han quedat aquí navegant. I ara, doncs mira, van creixent i van aprenent. I al final és un barco ja, ho fan com a hobby. I guanya molt, això. És el guai del patí. És un barco molt polivalent, amb totes les edats pots navegar, i que és per tota la vida, és un barco per tota la vida. Hi penso entre un júnior i un sènior. Són més petits aquests barcos, el júnior és més petit, vale? I allà tindríem un sènior. Aquell de color verd que hi ha allà, allò és un sènior. Sí. Una chica que empezó con el Hobby Team, con un equipo que tenemos, no hay más patines, pero con los catamaranes, el Hobby Team, empezó, le gustó mucho y siempre le había gustado en vez de catamarán el patín, siempre le había llamado la atención. Y hace nada se compró el barco y ahora mira, ya está navegando por aquí. Y con 2 clases 4 ya sabía navegar, pero así coge la diferencia entre un catamarán y un patín y ahora tienes por aquí navegando con su barco y le encanta.
Què tenen d'especial les platges d'Altafulla? Pues jo que sempre he vingut de Creixell, bueno, sempre he fet la platja de Creixell i Coma-ruga, jo soc de Coma-ruga, pues la veritat, aquí hi ha una cosa diferent, que té més encanto, o sigui, al final s'assembla més, tens aquí les roques, tens el faro, tens l'espigó aquest d'aquí costat, el castell, és una platja bastant guai. I el tema aquest de la platja, pues, jo tinc molt clar que a l'estiu no podria treballar en un port. A mi la platja m'encanta i jo vull treballar a la platja. I és el que et dona a l'estiu. A l'hivern sí que et mulles, passes fred, però el que perds a l'hivern ho guanyes molt a l'estiu. Ariadna Sabater, estic treballant aquí al Club Marítim Altafulla i sóc premonitora de Casal. I bueno, primer he de dir que aquesta setmana està sent una mica intensa, tenim els grups ja petats i sembla que ja estiguem a ple estiu, que realment ja ho estem. Bueno, jo aquí una mica doncs estic amb grups de nens, que tenim de Kids 1, Kids 2 i bueno, teens i grups de teens. I la nostra principal funció com a monitores és que els nens passin temps de qualitat, sobretot, que estiguem tots bé, que creem un entorn on ens ho podem passar tots superbé. I bueno, la meva relació amb el mar, perquè al final estem tots connectats al mar, la meva relació ve ja des de ben petita. Tota la meva família sempre ha sigut molt propensa al mar i això pues, ho he rebut jo una mica també. I sempre és algo que m'agrada moltíssim i trobo un moment crucial que crec que ha de tenir tothom amb el mar, que és una relació molt única. Hola, soy Dante Bofaro y Mercader. Yo vengo de Estados Unidos aquí a Altafulla. He estado viviendo por 3 años y mi experiencia aquí ha sido genial. Las playas, no hay tanta gente y puedes ir aquí al Club Náutico a pillar algún paddle surf o un kayak. Y puedes ir por la playa, porque claro, aquí medusas hay muy pocas, entonces puedes ir nadando y es genial, mucho mejor que cuando vivía en Estados Unidos. Y aquí en Altafulla no es tan caro como ahí, y hay una playa en el Mediterráneo que es muy bonita y todo, y en Washington había una playa a 2 horas, entonces era bastante lejos. Y aquí la tengo a 5 minutos. ¿Qué es lo que más disfrutas del Casal? Lo que más disfruto es ir en vela, como en el mar, puedo disfrutar el mar y me siento como muy, muy apegado a la playa del Mediterráneo. Una fortísima salutación a la Playa TV y muchísimas gracias por venir.